Treballo en espais tant institucionals com no institucionals, en cooperatives, en petits col·lectius, en centres cívics, però també en museus d'art contemporani. Intento portar molt els conceptes de l'agroecologia com a forma de pensament i d'acció política a les cuines dels museus. A mi em sembla que la cultura té un rol molt important a nivell de connectar aquests diferents drets, des de l'alimentació, que és des de l'àmbit on jo treballo, des de l'alimentació, l'art. Per exemple, que podríem connectar el que seria el dret a l'alimentació amb el dret a la ciutat, amb altres drets, no? amb el dret d'habitar un espai, tenint en compte les diversitats que hi ha. Crec que no pots tenir un dret a l'alimentació si no tens dret de viure o habitar en un territori, si no hi ha uns drets també laborals per les pageses i pels pescadors de proximitat, si no hi ha uns drets medioambientals. Penso, per exemple, com a exemple molt interessant seria la ILP de la Mar Menor, on la cultura ha tingut un rol, la cultura, la filosofia, els moviments veïnals. Des de l'àmbit de l'alimentació i, per exemple, de la cuina, l'art i la cultura, que és des d'on jo treballo, crec que podríem fer una transició cap a l'agroecologia des de les cuines, els càterings, de la mateixa manera que s'ha fet en les escoles públiques. En els mateixos museus es podria intentar emmarcar un marc jurídic que beneficiés a que es fes aquest tipus de transformació. Ens podem abastir de marcs jurídics, legals i d'unes forces també des dels àmbits de la cultura i de l'art, des del món també simbòlic, per fer transformacions reals que canvien estructures dintre de les institucions culturals que són més justes i que tenen una mirada de justícia climàtica, és a dir, que tenen en compte les relacions que tenim geopolítiques,